El públic assistent a la Fira del Comerç ha pogut trobar tot tipus de tendes, des de les dedicades a la decoració fins a perruqueries, passant per altres que es dediquen a treballar el ferro o bars que han eixit al carrer per portar el millor menjar i la beguda més fresqueta. Tot el que es pot imaginar en una fira pensada per a conèixer els comerços de la Pobla. Ofrecemos pinturas plásticas, pinturas para piscinas, para madera, también hacemos manualidades, enmarcaciones, también ofrecemos al pintor, si usted quiere pintar en casa. Para el pájaro silvestre todo, para canaricultura y comida para animales, para perros, gallinas, conejos, para lo que quiera. Todo lo que es tema de alimentación y accesorios. El mercat nostre va enfocat a lo que és la decoració i alta decoració. Treballem per empreses en València reconegudes a nivell de decoració i per arquitectos són feines que nosaltres fem a la carta. Però no tot han estat tendes. A la Fira del Comerç també es va poder veure una exhibició de balls com este, la capoeira realitzada per l'Associació Cultural de Capoeira Arteballana. Però també hi hagué balls més clàssics, xiquetes i majors oferint una demostració de ball espanyol. La fira ha estat oberta dissabte i diumenge per tal que tot el món poguera gaudir de totes les activitats que oferia. Per als més menús s'havien muntat activitats com estos inflables i els xiquets estigueren votant tot el cap de setmana. També es feren tallers de manualitats i altres de pintura de cara. A la fira es podia inclús fer una partida d'escacs, rebre consells i informar-se de les classes en el Club d'Ajedrez El 8. Activitats per a tots els públics en esta edició d'una fira que ja s'ha consolidat com a una cita imprescindible per a que els comerços de la Pobla donen a conèixer la seva oferta a tot el públic.